Canovelles no ha volgut perdre l'esperit de la Festa Major i com a tal ha celebrat el pregó com a tret de sortida d'una festa ben atípica. Aquest any dedicat al personal sanitari que ha estat al capdavant de la lluita contra la pandèmia, un homenatge que s'ha fet extensiu als treballadors i treballadores de serveis essencials, també a totes les persones que de manera voluntària han participat en nombroses iniciatives solidàries. Recordant sobretot aquelles famílies i aquelles persones que ens han deixat a causa d'aquesta pandèmia, però també aquelles persones que ho han patit, ho estan patint, i no perquè hagin traspassat, sinó perquè també estan vivint moments molt complicats, ells i totes les seves famílies. La directora del CAP de Canovelles, Mireia Gibrat, i l'auxiliar d'infermeria de l'Hospital General de Granollers, Juani Ferriz, han estat les encarregades de pronunciar el discurs. Les sanitàries han explicat com la pandèmia ens ha canviat la forma de viure el dia a dia. També s'han mostrat agraïdes pel suport rebut per veïns i veïnes de Canovelles i han fet una crida a la responsabilitat. Ens ha fet reflexionar sobre la vida i la nostra manera de viure-la. Ens ha ensenyat i hem vist amb una claretat extrema la nostra vulnerabilitat davant les malalties i hem après a valorar aquelles petites coses que formaven part del nostre dia a dia i que moltes vegades ni vèiem. Agradecer enormemente al pueblo de Canovelles por hacernos las pantallas protectoras, a las costureras por los gorros, a nuestro ayuntamiento para promoverlo y a todas las entidades de Canovelles para que no nos faltase de nada. L'acte s'ha fet a porta tancada, amb accés restringit a les persones homenatjades i s'ha pogut seguir en directe per BOTV i pels canals digitals oficials de l'Ajuntament. El pregó ha donat pas a una festa major insòlita amb pocs actes presencials, com la tronada del migdia que aquest dissabte la Colla de Diables encesa a la plaça de la Joventut.